973349100, 973349100. Avui ens posem vintage. Bé, tampoc, perquè la pel·lícula, de fet, que s'estrena aquesta setmana i que és la top, diguéssim, que és Sonic, doncs Sonic 3, la pel·lícula, doncs va d'això, va del videojoc. I us preguntem de quina casa de videojocs originàriament era Sonic. De quina casa de videojocs era Sonic? Sonic 3, la pel·lícula. De quina casa de videojocs era Sonic? Judit Castellà, bon dia, què tal, com anem? Bon dia. Avui ja sabeu, preguntem aquesta qüestió, 973349100, de quina casa de videojocs era Sonic? En honor a aquest Sonic 3, la pel·lícula, podeu guanyar una de les 10 entrades individuals que sortegem aquí a UAU Lleida Ràdio gràcies al JCA Cinemes. Per anar al JCA, doncs 973349100, digueu bé la resposta. Sonic era de tal casa de videojocs, o és de tal casa de videojocs. En tot cas, demanem la casa original. 973349100. Escoltem el tràiler de Sonic 3, la pel·lícula. ¡Vamos allá! ¡A liarla! ¿Qué es este pozo de la locura? ¿Eres el detective Pikachu? ¡Sí que se parece a un Pokémon! ¡Pica, pica! ¿Konichi what? ¡A cubierto! Ha llegado la hora, Shadow. Por fin nos vengaremos. ¿Pero de qué sirven los planes malévolos si no puedes conspirar con la familia? ¿Ahora hay dos carahuevos? Doble de villanos, doble diversión. ¿Unas últimas palabras? ¡Uy, qué canica mágica más guapa! ¡Me muero de miedo! ¡Ah! ¡Al final sí que daba miedo! ¡Trucazo! Tom, Maddie, necesitamos ayuda con una super... ¿Nakers, te importa? Oh, perdón. Tom, Maddie, necesitamos ayuda con una super peligrosa y secreta misión. Nos apuntamos. ¿Estáis preparados? Nacimos preparados. Venga, chicos, a ver si me cogéis. Vamos, abuelito, tenemos villanerías que cometer. Con el poder de Shadow podemos dominar a la humanidad. Cuando terminemos, no quedará nada que dominar. ¡Qué siniestro! Que alguien avise a los de Google Maps. Así es la vida, hay decisiones cruciales. Si eliges con el corazón, elegirás bien en lo importante. De erizo a erizo, ¿quién te hace las mechas? Cuanto más hablas, más fuerte quiero pegarte. ¡Esto se acaba ahora! El destino nos espera. En una cosa tenías razón. Esto se acaba ahora. Sonic 3, la pel·lícula, doncs això, de quina casa de videojocs és Sonic? De quina casa, de quin equip? Hi havia 2 equips als 90. Doncs, de quin equip era Sonic? Judit, no sé si ets gaire de videojocs, tu. No. Doncs Sonic sí que et sona, no? És aquell Sí. eriçó que és xulo. Que forma... I que corre molt. Doncs vinga, digue'm de què va Sonic 3, la pel·lícula. Doncs Sonic torna a la pantalla gran per Nadal amb l'aventura més emocionant fins a la data. Sonic, Knuckles i Tails es reuneixen per enfrontar-se a un nou i poderós adversari, Shadow, un misteriós malvat als poders del qual no s'assemblen a res dels que els nostres herois han conegut fins ara. Amb les seves facultats superades en tots els sentits, Sonic haurà d'establir una insòlita aliança amb l'esperança de detenir a Shadow i protegir el planeta. Doncs això, Sonic 3, la pel·lícula. Nosaltres preguntem avui justament Sonic, doncs això, diguéssim que és un personatge de videojoc. D'on era originari Sonic? De quina casa de videojocs era originària Sonic? 973349100, 10 entrades individuals per anar al JCA Cinemes. I ara la següent, que és la pel·lícula de Kage de la setmana. Enmig del Nadal, una pel·lícula de Kage. Nosferatu. Ui. Ven a mí. Ven a mí.
Nunca he compartido mi secreto con persona alguna. Ha sufrido estos episodios desde su infancia. Cuénteme lo que pueda desde el principio. Es como un sueño. Era nuestra boda. Y cuando nos dimos la vuelta, todos estaban muertos. El hedor de sus cuerpos era horrible. Delante de mí estaba la muerte. Pero nunca había sido tan feliz. Esta criatura es una fuerza más poderosa que el mal. Su deseo es consumir toda vida sobre la Tierra. Solo usted puede redimirnos. Él ya viene. Hay un demonio en este mundo y yo le he conocido. Nunca me has complacido como lo ha hecho él. Estoy lista. Jo crec que el més dur del que han dit aquí és nunca me has complacido como lo ha hecho él. Jo crec que és el més dur que et poden dir. Més que t'ataqui un vampir és això. No sé. Sí, també t'he de dir que amb aquest doblatge a mi em fa bastant més riure que por, No ho sé. L'hauríem de veure. I t'ho diria, potser és pitjor, a la vegada és pitjor la veu original. No ho sé. Ja, no, bueno, clar, no. Però bona pinta no té, la veritat. I a vegades, a pel·lícules, jo he vist pel·lícules doblades, que la veu doblada és tan bona que tu veus que no concorda amb l'actuació. Amb l'actuació. Veus l'actuació per la cara que fa el tio, dius, és nefasta. Ja. Però mira... No acostuma a passar, també t'ho dic. Poques vegades. Però... Vinga, va, de què va això Nosferatu? Doncs és un conte gòtic al voltant de l'obsessió entre una atormentada jove i l'aterridor vampir enamorat d'ella que deixa un espantós rastre al seu pas. I aquí es queda aquí, ja s'ha vist de què va. Pues de vampirs, hijos. Nosferatu és vampiros. Ja està. És aquell primer vampir que el cine mut va donar a conèixer com a Nosferatu, que com no tenia els drets de Dràcula, li va haver de dir, de Bram Stoker, va haver de dir-li Nosferatu. I des d'aleshores que doncs, aquell senyor calp, amb aquelles dents horribles, que se sentia la pudor des de la pantalla, per dir-ho així, que es va dir Nosferatu. Com serà aquest Nosferatu? Doncs heu de veure la pel·lícula. Ho podeu fer per la cara, com? Doncs si guanyeu una de les 10 entrades individuals per anar als JCA Cinemes. Què heu de respondre? Doncs quina casa de videojocs era la propietària i creadora de Sonic? 973349100. Vinga, va, que és fàcil. La següent, doncs, és una pel·li de Paco León, sin instrucciones, y que sona així. Hola, Leo. Pasamos unos días en tu apartamento. Claro, ahí, sí, ahí, wow. Oh, Julia. La niña se llama Alba y es tu hija. No. Usted no sabrá dónde se apaga, ¿no? Por casualidad no conocerá a esta chica, ¿no? Sí, claro, es Julia. Hace mucho que no pasa por aquí. Mamá siempre tiene mucho trabajo. Pero aún así, nunca se olvida de escribirte, ¿eh? Mi madre es una agente secreta súper valiente. Además, conoce a la Rosalía. Fue a la que le enseñó a hacer tra-tra. Yo es que lo que estoy buscando es una madre, de una noche, vamos. Yo te doy 200 euros y tú me haces un favor. ¿250? ¡Uy! Estás perfecta, ¿eh? ¡Papi! Que viene. No. Aborta. ¿Pero qué haces? ¡Ha venido mi mamá! Han pasado 8 años y ahora se presenta así... ¿A qué? Mira, esta gorra
de repente? Que los miedos hay que saltarlos. No es solo el miedo a las alturas, ¿verdad? Es que yo nunca me he olvidado de Alba. Nunca. Me quiero estar contigo para siempre. Mira, Julia, hay muchas cosas que no sabes. Pero esto ni una palabra a tu padre, ¿eh? Porque si se entera, yo no tengo nada que ver, ¿eh? No son drogas ni nada, ¿eh? Doncs això, aquesta pel·lícula, que és Sin Instrucciones. A tots ens sonarà una mica la història, perquè jo crec que s'ha vist en d'altres pel·lícules. De fet, és un remake de No se aceptan devoluciones d'una pel·lícula mexicana. Però ens recordarà també una pel·lícula no fa gaire que va estar al cinema, em sembla que era Omar Sy, que la feia una pel·lícula francesa, on també passava exactament el mateix. En lloc de Canàries eren les Illes Martiniques, em sembla, d'ultramar, però venia a ser el mateix. Digues. Doncs Leo és un home solter i faldiller que viu al dia en una petitíssima població de platja en una illa canària. La seva plena existència es veu trastornada quan arriba de Bilbao una de les seves antigues aventures, la Júlia, que deixa als seus braços a una bebè de pocs mesos assegurant que és la seva filla i desapareix abandonant els 2 dies. Incapaç de cuidar la bebè i decidit retornar-la a la seva mare, Leo viatja a Bilbao, però els seus esforços per trobar la Júlia acaben amb fracàs. 8 anys després, la nena, l'Alba, creix al costat del seu pare portant una vida divertida, plena d'afecte i amor, quan la Júlia reapareix en les seves vides amb la intenció d'arrabassar a Leo la custòdia de la seva filla. Si és com la pel·lícula francesa, plorareu, perquè dona un gir tot plegat. Però és divertida, això sí. Sin Instrucciones. Demanem qui és l'empresa que va crear Sonic. 97334 9100, 97334 9100. Vinga, anem a la següent, que el que fem ara és, si no m'equivoco, no destacar la pel·lícula per la seva estrena, sinó pel fet de que la podeu veure en versió original, vaja. Això també està bé destacar-ho. Tot i que la podeu veure en versió original, però l'hauríeu d'haver vist ja, perquè de fet volíem parlar de Mufasa, el Rei León, però realment aquesta la podeu veure ahir, Sant Esteve, en versió original, i la que podeu veure en versió original avui és Nosferatu. Ens ha canviat una mica els plans, Judit, però no passa res, no passa res. El que farem és continuar i dir-vos que això, que en versió original podeu veure Nosferatu avui i el dia 2 de gener, però que en versió catalana podeu veure una altra pel·lícula d'animació que és Gru 4, dintre d'aquest cicle 5, no? Sentiràs com t'agrada. Explica'ns una mica què és aquest cicle. Doncs és el cinema infantil en català, arran del compromís amb la llengua. El JCA Cinemes continua programant temporada rere temporada aquest cicle de cinema infantil en català i ho fan en la col·laboració amb la complicitat de la Secretaria de Política Lingüística del Departament de Cultura de la Generalitat, amb la determinació de tenir una oferta estable de cinema infantil en la llengua catalana. A més, el cicle té un preu reduït, que això està bé, pensat per a totes les famílies. Doncs sí, 5 euros i, a més, el 30 de desembre. Us avisem, que arriba aquest Gru 4. Explica'ns de què va. Doncs és el quart lliurament, Gru, el meu dolent preferit. El Gru, la Lucy i les nenes, la Margot, l'Edith i l'Agnès, acullen un nou membre a la família, el Gru Júnior, que sembla que ha vingut al món amb l'únic objectiu de fer la vida impossible al seu pare. I per si no en tingués prou, amb un fill que el martiritza a tota hora i a tot arreu, a en Gru li surt un nou antagonista, el Maxim Lemal, un antic conegut que ha vingut a passar comptes per una vella trifulga i que amb l'ajut de la Valentina, la seva sofisticada parella, forçarà la família d'en Gru a exiliar-se. En Gru corre perill! Atenció, senyors! Se'm va demanar interrompre la jubilació per derrotar Maxim Lemal. I ara què? Falta combustible. Sempre hi ha algun problema! És que no em puc concentrar mai a fer el mal i prou! Introdueixi la targeta i retiri-la ràpidament.
No l'ha llegit? No pot ser. L'has retirat ràpidament? Sí, més ràpid no puc ser. Alguns us preguntareu per què sou aquí. Ens calen voluntaris. Els felicito, senyors. Vosaltres sereu els primers de provar el Super Sèrum perquè us transformeu en agents d'elit amb poders i capacitats, o pot ser que exploteu. Senyores i senyors, la nova arma secreta, els Mega Minions! Flama. Hey, Jeremy, tu sempre cosa? Tu problema. Bueno. El teu esmorzar, Britney. No puc dir que jo em dic Britney. És una mentida. Per què no pot ser com la teva germana Edith? Ella menteix contínuament. No és veritat. Què? Ho veus? Em menteix als nassos i amb elegància, ho admeto. Doncs això, Gru 4, aquesta pel·lícula, el meu dolent preferit, que la podeu veure en català el 30 de desembre. Per cert, parlant de l'anterior que dèiem... Vaya, ¿qué es esto? Quita, déjame ver, venga. Ya está aquí. ¿Qué dices? ¡Que ya está aquí! Es la hora de contarte una historia. Mufasa, el rei León, que la podeu veure ja al cinema. Dir-vos que podeu participar i emportar-vos el pack de Mufasa en el sorteig que es fa, en aquest cas, als JCA Cinemes. Recordem que, parlant de sortejos, que ho diré per darrera vegada, 973349100, estem buscant qui va crear, quina empresa va crear Sonic. 973349100, 10 entrades individuals en joc per anar al JCA Cinemes. Si aneu demà al cine a veure Sonic, justament, sabeu que podeu conèixer el vostre heroi preferit i fer-vos una foto amb ell, perquè hi haurà Sonic allí, en presència de tots i totes. Dir també que si voleu anar una mica més barat al cinema, hi ha el Dimecres Amics per benefici, no sé si ho has utilitzat mai, t'ho recomano utilitzar-ho, un grup d'amics i surt l'entrada més barata, i si no, dijous de l'espectador, que sempre, el dia de l'espectador, que sempre hi és. També apuntar d'altres qüestions, com que, parlant de entrades econòmiques, tenim, pels que són de més de 65 anys, encara fins al 31 de desembre, aquestes entrades a 2 euros els dimarts. I que, que avui mateix, atenció, Trivia Barcelona Kids, especial Nadal, una única partida, 3 superpremis, a les 6 de la tarda als JCA Cinemes. Si teniu quitxalla, una manera de passar l'estona. Si no sou quitxalla i teniu ganes de bona música, demà a les 7 de la tarda, a la sala 0, Music by Som Gospel Lleida. Christmas Songs, cançons de Nadal per aquests dies. No és broma, tot i que sigui el 28 de desembre. Parlant dels xavals, un cop més, l'1 de febrer, recordar que ve Quinosaure, un espectacle participatiu amb Guillot i Llebre, i que aquesta setmana no hi ha futbol, però que a la sala 0 sempre que hi ha partits de futbol us ofereixen la possibilitat de viure'ls. I com no, estem tocant Cap d'Any i JCA no podia ser menys. T'agrada la clàssica, Judit? No em desagradi. Acompanya, no? Sí. És lleig. Els que els agrada la clàssica de veritat em dirien, matarien, vaja. No s'acompanya, que és música i saps? A mi m'acompanya, vaja. La Filharmònica de Berlín, en directe, concert de Cap d'Any. Mira, de la marxa Radzinski, tot allò, que sí? Doncs res, és una oportunitat. Em sembla que ho hem dit tot avui ja. Judit, que vagi bé i res, bon cap de setmana. Bon cap de setmana, que vagi bé.